Doncs aquí estem al taller de les pistoles. L'Eudal i jo ens encarreguem de carregar les 9 pistoles que surten a funció. El primer de tot ens fiquem les ulleres de seguretat per si qualsevol cosa no ens arribi a l'ull la càrrega. Abans de connectar el petardo, nosaltres ens assegurem que la pistola estigui tancada i que la pila rebi els 9 volts. Veiem que li arriba 8 en 80, que és correcte. Això tanquem i traiem el seguro. Una vegada comprovada, ja podem ficar el petardo dins de la regleta. D'aquí fins a anar a l'escenari pot passar qualsevol cosa. Aquest seguro fa que si tu li dones el gatillo, si això no està encès, no passi res. Llavors els actors quan estan a dalt ja li treuen el seguro i si jo ara mateix prenc el gatillo, dispara. Llavors és una manera d'assegurar-te que no et peti a la mà.